Quan acabem d'encetar la primavera, milers de valencians ens reunim un any més per a proclamar la voluntat de viure en la nostra llengua com un fet normal al qual tenen dret totes les persones i tots els pobles. Enguany celebrem a Llíria la 13a trobada de les escoles i instituts en valencià de l'Horta Nord, la ciutat de València i el Camp de Túria. Com a ciutat hospitalària i amant de la cultura, amb un llegat històric més que mil·lenari, donem la benvinguda a tots els valencians i valencianes conscients de la importància de la llengua. També fem una crida especial a la participació, que ja s'ha iniciat, de les comarques veïnes de la Serrania, el Racó d'Ademús, la Folla de Bunyol Xiva i la Plana d'Utiel-Requena. La defensa del valencià ens ha d'agermanar a tots. Des de la reflexió, la racionalitat i l'afecte, estem tots citats a una jornada de festa, harmonia i joia. Perquè estimem el nostre passat, perquè vivim el present i perquè tenim esperança en el futur. Tretzena trobada d'escoles en valencià. Llíria 2000. Yo voy a una escuela que mola un montón. Però això és el dia de la trobada. Però vingueu amb nosaltres a veure la setmana cultural. Segur que vos agrada. Dimecres 5 a les 22 hores, teatre amb l'obra Una nit qualsevol, interpretada per el Teatre del Desfici a la banda primitiva de Llíria. M'haguera agradat anar, però era per la nit. Sap una cosa? El dijous dia 6 a les 18 hores, xerrada i contacontes a càrrec de Rosa Serrano i Llorenç Jiménez sobre Enric Valor a la llar del jubilat. Ahí sí que poguerem anar. Ens agrada molt. No, és que ho estic dient d'algú amic que ho havia compost un any. Provem. Arribar al seu riu. No, espereu que estic preguntant i me ve al cap ara. Espereu un poquet. Ixet sí que sols. Què volia dir? Anava tranquil·lament pel camp i sa vaca anava a la seua i un xiquet que no mirava per on anava i el gos m'ha dit que li dóna pa. I he anat a la casa i li he dit a la mare que em dóna pa i ma mare m'ha dit que li pot fer. Espera, que m'he anat pensant al cel, un camp que es diu un prat, i què? Prat, dóna'm herba. I el prat li va dir, et donaré herba si em portes unes corbelles de segar herba en coneixement. I el xiquet me creu un problema de carrasca, no sé res. Però se'n va anar corrent, i va veure una gent de la carrasca. Va dir, carrasca, dona'm bellotes. I la carrasca... Espereu. El xiquet se n'anà a la mar Salà. I això és
cancel·lada al senyor Ferrer, Ferran, que Ferran va perdre fort i que no va perdre l'ofici com el Ferrer de Bèlgida, que Ferran que va perdre. I la sembra, que aquests 4 animals resulta que un polvor i després, però no passa res, que vaig entonant-me, A la vora de la mar, a la vora de la mar, a la vora de la mar. I quan van veure que no podien, cridaren una altra tortuga, arrere castanya. Divendres dia 7 a les 22:30 hores, Nit del Rock en valencià amb l'actuació del grup Bachoqueta Rock a la plaça Major. Això era per la nit, però estigué guai. Carrere! Carrere, vots! Carrere! Carrere, vots! 1, 2, 3 i... Ja de matí, quan el pollastre cantava, jo els aparells, a la calificava, el món anàvem, al camp de Garrofes, que era tan mauelo, allà per la Rossella, i a l'arribar allí, i un desastre que m'han fet, que barbaritat, no han deixat ni hasta care. No li digué a ton pare, no li digué a ta mare, no li digué a ta abuelo, no li digué a teu germà, que les Garrofes mos les han portat, com tots els anys mos les han espigolat. Les plegaré en el mes de maig i si no les volen verdes les amb tu mare tornarem a casa car si no fem res ja que burra més cabuta ja carrereu ja carrereu tots ja a veure com estem de la veu. Tots els xiquets havien escrit les seues històries i un jurat va donar premis als millors contes. Alumnes de col·legis i instituts vingueren al lliurament dels Premis Sambori. Correspon a Hi ha dies que de Mara Montal i Fenoll, també de l'American School del Col·legi Hispanoamericano de Puçol.
dues escoles que no són de les comarques que composen d'estat d'ací, però ens ha paregut molt convenient fer un reconeixement públic i ara veureu per què. Es tracta del Col·legi Públic Dr. Corachán de Xiva i del Col·legi Comarcal Nostra Senyora del Rosario d'Ademús. Com ja sabeu, són zones castellanoparlants, però han participat també en aquests punts. Bé, no ens ho hem amagat nosaltres, ho enviarem, evidentment. Ara i menys detalls, la meva companya vos dirà a qui vol significar per el seu esforç. I com segur haureu llegit en molts contes, moltes fórmules d'acabament, catacràc, catacric, l'acte està finit o catacric... Vull dir-vos dues coses. La primera és donar-vos la benvinguda a Llíria a tots els xiquets i xiquetes, mestres, pares i mares dels col·legis de València, l'Horta Nord i el Camp de Túria. Llíria hem fet lo possible perquè tot isquera bé. Esperem que estigueu gaudint d'una bona vesprada i l'altra cosa que vull dir-vos és que donar-vos les gràcies a tots, als pares i les mares, perquè esteu fent possible que els vostres fills aprenguen i estudien en la nostra llengua. Als mestres, perquè esteu ensenyant-los i perquè sense vosaltres no seria possible. I a les xiquetes i xiquets, perquè sou el futur i sou l'esperança d'aquest país. Sense vosaltres no serem res. I per últim, acomiadar-me fins demà i esperant que el temps no malogre el que tots estem esperant que siga una meravellosa festa. Fins sempre i avant, perquè en valencià està el futur. Capítol primer. La compra de la goma. Avui m'he comprat una goma. Valia 200 pessetes. Capítol segon. Cri, cri. A les 9 del matí, en compte de veure la tele, he fet aquest conte titulat La goma no esborra. La idea del títol em va vindre al comprovar que quan anava a esborrar, la goma em feia com un soroll així. Cri, cri, i no esborrava. Capítol tercer. La compra d'una altra goma. Avui he anat a comprar una altra goma igual que la que tenia, però també feia cric, cric i no esborrava. Capítol quart. Mamà, esta goma no esborra. Ahir estava tota l'estona. Mamà, esta goma no esborra. Mamà, esta goma no esborra. Però la meua mare no em feia cas. Anava amb mon pare i li deia: Papà, esta goma no esborra. Papà, esta goma no esborra, no esborra esta goma, papà. El meu pare em contestava: I a mi què em comptes? A mi em dóna igual. Em dóna igual que eixa goma no esborre. Més tard, amb la meua germana, i em passa algo paregut. Vaig amb el meu germà i també em respon el mateix. Ningú em volia ajudar, semblava que tots anaven contra mi. Capítol 5è. Que tonta soc! Avui anava a esborrar per a veure si la goma ja anava. I veig que tenia un plàstic i em dic a mi mateixa: que tonta soc! Per això no esborrava. Serà possible? Este és un dels contes que es varen presentar al concurs de narrativa Sant Bori. La xiqueta que el va escriure és Irene Klein Fariza, de 8 anys, i pertany al Col·legi Públic Santa Teresa de València. I aquest mateix dissabte a les 10 de la nit, molta gent de Llíria va anar
al sopar homenatge de Silvestre Edeta. Silvestre Edeta és un escultor molt important. Sobretot en el meu poble, perquè nasqué allí. Benvinguts i moltes gràcies per assistir a l'homenatge a don Manuel Silvestre. Jo vaig a parlar en nom de l'organització i volia dir-vos unes xicotetes paraules i a continuació donarem pas a una sèrie de persones que volen parlar sobre don Manuel i rendir-li així homenatge. El més important perquè per mi s'ha fet l'homenatge, però jo vaig a dir unes paraules que me va dir un amic, un gran amic. Me digué, Manolo, tot, entre tots ho sabem per tot. Si entre tots ho sabem per tot, quasi tots mereixen un homenatge, perquè tots som mestres en la nostra professió. Uns més privilegiats que altres, però al fin i al portre mestres en la seva professió. Per fi, ja estem en el diumenge. Yo voy a una escuela que mola un montón y bailar mientras escolté aquel rock and roll. Yo voy a una escuela que mola un montón y bailar mientras escolté aquel rock and roll. Ens falten espais per poder treballar, en poc temps per quatre s'han multiplicat, sense passadissos ja saben quedar, i al menjador dinem a pinya. Jo vull una escola que mola un muntó i ballar mentre escolté aquest rock and roll. Vinga, us anem a ensenyar el que són les cercadiles. Mentre escolté aquest rock and roll. I quan l'edifici de 8 unitats es va construir era provisional, des d'aleshores fins ara mateix 20 anys duguem esperant que pare. Jo vull una escola que mola un muntó i ballar mentre escolté aquest rock and roll. Jo vull una escola que mola un muntó i ballar mentre escolté aquest rock and roll. On tires els papers, Papereres. saludes pel matí. Hola, bon dia. Tens cura del cervell,
Per a què voldràs canviar? Jo vull una escola que mola un muntó i ballar mentre escolte aquest rock and roll. Jo vull una escola que mola un muntó i ballar mentre escolte aquest rock and roll. Encapçalant les dues cercaviles tenta la flama de la nostra llengua. A continuació, un representant de cada col·legi que participa en aquesta tretzena trobada
nodriran la seva flama el mateix que Beethoven. En primer lloc, arriba el col·legi Sant Vicent Ferrer de Llíria. El consolat Silvestre Crestavila, el col·legi Sant Miguel també de Llíria. Ciutat Artista Faller, València. I col·legi Federico García Lorca, València. El Grau, València. Interès Carraixe, d'Almàssera. Seguim. Col·legi Miguel Hernández de València. Evangelista, Massamagrell. Demanem per Josep Maria Marc, que buscava la xiqueta perduda, Helena, que s'entere que l'han trobada allà i que vinga així a peu d'escenari, que l'estan esperant ells també. Josep Maria Marc, que hem trobat a Helena i que vinga al peu d'escenari. Pilar. A l'acabar es començarem els tallers. Se divertiren molt. Vaig néixer a Terol com un fil de sorra blanca, el pur al meu món. Vaig sentir fent cabrioles, jugué als embassaments, banyé les hortes i terres, acaron els canyaments. Entre a la nostra comarca i després de molt viatjar em trobé a una cadernera
fruit espins i gran ribera, ara brut contaminat. Riu, riu, riu Túria, riu, que tornaràs a estar viu. Riu, riu, riu Túria, riu, de la tardor a l'estiu. Riu, riu, riu Túria, que tornaràs a estar viu. Riu, riu, riu Túria, riu, de la tardor a l'estiu. Jo vinc de la Calderona, on carrasques s'han cremat. L'home avui no se n'adona, la natura descuidat. Mentre Gota ja ho parlava, el Túria es va ficar trist, recordant els temps passats, quan tenia més amics. On estan els carrans que jugaven amb mi? On estan els sons que bevien de mi? On estan els xiquets que nedaven ací? Sol que em queden els llocs, els bars i teulades. El nostre riu està trist, van dir uns xiquets que prop passaven, tots plegats col·laborant amb una cançó.